L'autora creu que l'obra l'han robada per raons vinculades a creences religioses. La seva semblança amb una Mare de Déu no havia agradat entre alguns veïns i veïnes que estos dies honren la seva patrona. Poc ha durat esta obra de gran format al castell de Peníscola. Y el que venga a hacer estas cosas, pues no haga gamberrada. Uns lladres han aprofitat la seva ubicació en plena muralla per endur-se-la en plena nit. Un robatori premeditat pel complicat modus operandi. No son unos chavales que han cortado la cuerda sin más. Es ir a quitarla, por algo. La protagonista, una dona embarazada seminua, que podría haber resultado ofensiva. Han robado una obra de arte y han atentado contra la libertad de expresión de un festival. La polèmica està en el seu aspecte virginal. No sé per què s'hauran molestat. I això en plenes festes patronals en honor de la Mare de Déu de l'Ermitana no ha caigut igual de bé a tot el món. Ahí la panxota Isa no me pareix molt bonica. Són 2 dies d'església i està això ahí penjat. No ho trobo bé. No m'agrada gens. El municipi inaugurarà demà el seu festival d'art a l'aire lliure amb la resta d'obres de Laura i altres artistes. Para mí son muchísimas horas de trabajo y mucha ilusión puesta en este festival. L'autora ha denunciat els fets a la policia. De moment no hi ha pistes sobre els lladres.